Hola. Primer que tot, quan entrem a Tinkercad veurem que hi ha unes lliçons. De moment no les farem i anem a veure un poc l'entorn per tal de familiaritzar-nos. Primer de res, anem a canviar l'idioma per tal de que ens sigui més accessible i veurem que a la barra de l'esquerra hi ha els dissenys, els circuits i les lliçons, que seria el que ara hem ocultat. Anem a fer primer que tot un disseny. Aquest és l'entorn de disseny de Tinkercad. Primer que tot, comencem amb un cub, que és una de les formes bàsiques que ja hi ha definides, i es tracta d'un cub que està buit. Podem allunyar-nos o apropar-nos, podem moure'l segons vulguem, i també podem fer altres operacions, com per exemple girar-lo o canviar-li les seves dimensions. Aquí veiem com es gira el cub en una direcció o en una altra. També podem canviar la vista. A la banda de l'esquerra hi ha una icona on podem anar variant segons vulguem la vista superior, dreta, frontal, inferior, esquerra, etc. Hi ha icones per a retornar a l'estat inicial, per a centrar la vista, per a apropar-nos, allunyar-nos o inclús per a fer que la vista sigui en perspectiva ortoèdrica o la que n'hi havia inicialment. A la columna dreta hi ha un seguit de formes bàsiques ja creades i també hi ha altres categories d'on podem servir-nos algunes de les creacions que ja tenim a disposició. Si cliquem sobre la forma bàsica que hem fet, veiem que podem invertir-la, si ens convingués, o que també podem fer canvis en les dimensions, com per exemple longitud, amplada, alçada. Les dimensions també es poden canviar si fem clic sobre la forma bàsica i les modifiquem amb el teclat, tal com es veu ara a continuació. Segons quina sigui la complexitat de la peça que dissenyem, ens interessarà blocar-la per a que no es pugui fer cap canvi o fins i tot ocultar-la si ens ha de facilitar el disseny de peces adjacents. Amb la bombeta la torna a mostrar i ocultar i amb el candau la bloquegem o no, segons ens interessa. Una vegada està bloquejada no hi podem fer res, si no es desbloqueja. Ara anem a veure com es fa per agrupar dos peces. En el primer exemple hem posat un cilindre i un cub, i una vegada que són els dos sòlids, i una vegada els hem posat un al costat de l'altre, els agrupem, els unim. I ara tenim una sola peça, un sol bloc, que és la suma o la intersecció dels dos. Sempre que vulguem tornar enrere, es pot fer desagrupant-ho o fent les fletxes atrás. Si ara el cub el fem buit i tornem a fer la suma, en aquest cas, com el cub és buit, el que tindrem a l'agrupar serà mig cilindre, tal com es veu aquí a l'exemple. A la part superior dreta de l'entorn de treball tenim les opcions per a importar, exportar o compartir els dissenys que fem. Tenim la possibilitat de descarregar-ho o compartir-ho, per exemple, a Facebook, a Thinkiverse, i a altres entorns, o fins i tot enviar-ho per correu electrònic. També hi ha la possibilitat que es generi un enllaç per tal de compartir-lo amb altres persones i que puguin col·laborar amb el disseny. Aquest enllaç té una caducitat. Si caduqués, el podríem tornar a generar.
A la part superior, també de l'entorn, tenim la possibilitat de veure els dissenys en forma de blocs. El que fem és passar de les formes arrodonides a formes rectangulars de diversa amplada. Hi ha tres opcions de visualització, de més ample a costat més ample, costat més fi. I com més fi sigui el costat dels rectangles que dibuixem, més s'assemblarà al dibuix original. També disposem d'un generador de formes, amb el qual podem crear formes de forma més automatitzada utilitzant codi, o també en podem reutilitzar altres que ja estiguen creades i que volguéssim modificar o adaptar per al nostre gust. A la part superior esquerra és des d'on accedim a les nostres creacions i també a l'entorn d'entrada de Tinkercad. Si fem clic al logo de Tinkercad, veurem que tenim el nostre escriptori amb els dissenys, els circuits o les lliçons que des d'un principi es mostren i al principi d'aquest vídeo hem ocultat. Aquí també crearíem un nou projecte i accediríem als dissenys que hem fet nosaltres per a retocar-los o per a fer-ne un de nou. A la part superior del menú principal o de l'escriptori de Tinkercad tenim les opcions que ens ofereix, ja sigui en forma de galeria de recursos o bé possibilitats de contactar amb la comunitat de persones que utilitzen Tinkercad o bé com a recursos, que en aquest cas serien les lliçons, que posa a l'abast de tothom per a que aprengui a utilitzar Tinkercad o fins i tot l'ús que podem fer com a docents de Tinkercad, que seria la pestanya d'ensenyament o ensenyança. En aquest cas ens ofereix la possibilitat de que poguéssim crear a partir del nostre rol de professor o de persona educadora, poguéssim crear codis d'invitació per als estudiants i que a partir d'aquí puguen utilitzar-lo. I amb això acabem aquest repàs ràpid però extens de l'entorn de Tinkercad.